I pensava, ostres, doncs m'agrada, m'ho passo bé i se'm donava relativament bé, i llavors d'adolescent doncs ja vas provant altres cosetes i diferents gèneres literaris, i fins que doncs quan ets gran, fet i refet, doncs ho intentes d'una manera, diguéssim, més seriosa, no? I és així, el meu trànsit és aquest, de la lectura a l'escriptura. M'inspiro amb allò que veig, i quan dic allò que veig estic dient a temps real i en temps passat, allò que veig i allò que conec. A mi trobo realment admirable aquests escriptors que comencen a investigar un tema, que es mouen per arxius, que es documenten, que troben quantitat d'informació, la sistematitzen i comencen un relat a partir d'aquí. Jo soc més senzill, vull dir que el meu és una cosa més simple, i m'agrada escriure i parlar d'allò que conec i d'allò que he viscut, encara que sigui doncs, amb unes dosis de fantasia, si vols tu, no? De dissimular una mica la realitat, però allò que veig, allò que conec, allò que he viscut, són els meus, entre cometes, motius d'inspiració. Mira, l'altre dia pensava, això d'escriure va molt a tongades. Hi ha temporades, almenys en el meu cas, no voldria generalitzar en cap cas, vull dir, jo puc parlar de la meva experiència a l'hora de sentar-me i omplir un full en blanc. Això va a tongades. Hi ha temporades que poses a escriure, passen 4 hores, no t'has enterat i has treballat moltíssim. I hi ha temporades, com ara, que completament eixut, no sé com posar-m'hi. No sé com posar-m'hi, i com que no sé com posar-m'hi, el que no faig és forçar. Per tant, quan hagi de sortir alguna cosa, quan hagi de fluir, doncs ja sortirà. Per tant, sí que et puc dir que quan passes aquestes temporades que treballes, el meu dia a dia ve condicionat per la meva activitat laboral. Jo tinc uns horaris de treball, no em puc dedicar professionalment a escriure, per tant he de viure d'una altra cosa, tinc uns horaris, i quan s'acaben aquests horaris puc escriure. Què vol dir? Doncs a vegades escriure a partir de les 11 de la nit. Home, és una activitat que m'agrada, m'interessa, a temporades m'apassiona, a temporades l'odio, perquè és el que comentàvem ara, quan no et surt res o quan el que acabes d'escriure és un bunyol i se'n va directament a les escombraries, doncs maleeixes el temps que has perdut per escriure allò, podries haver estat fent una altra cosa. Ara, sí que et puc dir que en tots els moments de la meva vida, en tots els moments hi ha hagut etapes en què m'he abocat d'una manera molt amateur, si vols tu, però m'he abocat a escriure. Per tant, he d'admetre finalment que per mi escriure és una certa necessitat. Diferents llibres que m'hagin agradat molt, i et diré més, soc molt poc ortodoxa en el sentit que no puc dir, és que a mi m'agraden els clàssics, o m'agraden les novel·les de misteri, o m'agraden els autors sud-americans. No, perquè he llegit bastant de tot i he disfrutat de moltes coses. Jo no ho sé. Ara us comentaré un llibre que el tinc sempre a la tauleta de nit. Sempre a la tauleta de nit. És un llibre molt curt, que es diu El primer glop de cervesa i altres plaers minúsculs. I és un llibre d'un autor belga que es diu Philippe Delerme, francès, que es diu Philippe Delerme, i és un llibre composat de 25 o 30 petits episodis que no són relats, sinó que són vivències de l'autor, però vivències tan senzilles com conduir de nit, anar al cinema, anar a comprar el tortell de dinar del diumenge, anar a buscar el pa al matí. I a partir d'aquí construeix unes petites faules que, diguéssim, a mi personalment em produeixen una sensació de benestar espectacular, i a més em renoven
el meu dipòsit d'optimisme per enfrontar un dia més. No sé si és el llibre que m'ha agradat més, però és un llibre que el tinc sempre a la tauleta de nit. Hi ha dies que te'n vas a dormir rebentat i quan engegaries tot a rodar i llegeixo un parell o tres d'episodis d'aquests i em reconforto, dormo com un nen i l'endemà em llevo tan panxo. Penso que entre cometes, la meva obra encara s'ha d'escriure, està pendent. No voldria fer allò de mirar enrere i dir és que allò que vaig escriure estava molt bé i ja mai més... No, m'estiu més pensar que allò de bo que jo pugui acabar doncs, deixant, anava a dir per la posteritat, però no és així, però allò que pugui llegar d'alguna manera encara està per venir. Si no, si te conformessis amb tot allò que has fet abans, quina motivació tindries per fer alguna cosa més d'ara endavant? Mira, el meu pròxim projecte literari és acabar una novel·la que fa un any i mig que tinc començada i que, com ara comentava el teu company, de cop i volta s'ha obert un esvoranc enorme, un buit increïble i no sé com tirar. Tinc doncs, unes 300 o 350 pàgines escrites i tinc el final, però em falta tot un fragment al mig que no és gaire, em deu faltar una quarta o una cinquena part, però ara mateix no puc. Ara mateix ja estic en fase de bloqueig total i no sé, potser un dia d'aquests em llevaré, veuré que ha sortit el sol i que brilla molt i em vindrà, com dèiem abans, la inspiració, no? I em posaré a escriure i acabaré. Aquest és el meu projecte més immediat. No em vull posar en res més abans no hagi enllestit això. Escriure un bon llibre ja m'agradaria a mi saber-ho. O sigui, jo crec que et puc dir com a molt quines han de ser els requisits per escriure un llibre. Per escriure un llibre és disciplina. És posar-t'hi i treballar. I tenir-lo molt a mà i somiar-hi. I ara això que us deia, aquest esvoranc, aquest espai en blanc que estic visquent ara, em passa una cosa molt curiosa. Quan escrivia molt a raig, quan estava en ple procés, m'anava a dormir i somiava amb els personatges i se m'acudien coses que els havien de passar als meus personatges i que per tant ja tenia matèria per posar-m'hi l'endemà. Ara no ho puc fer, ara estic aquí parat i no sé com avançar. Però el més important és treballar. Allò que deien, segur que ho heu sentit a dir centenars de vegades i per tant no em voldria pas atribuir cap mena de mèrit que no em correspongués, però això de la inspiració sempre, no sé qui era que ho deia, que val més que t'agafi treballant. Entens? O sigui, el més important és constància, disciplina i posar-t'hi. I, escolta, igual, doncs, el dissabte al dematí et lleves i dius, ostres, ara m'assentaria davant de l'ordinador i em posaria a escriure, però resulta que he quedat amb uns amics per anar a fer una excursió en bici, ja que sé. La disciplina és això, és saber vèncer la tentació mundana, quan t'has d'anar en bicicleta, doncs, escolta, ara estic amb això i tinc aquest projecte i per tant m'hi he de lliurar amb una certa entrega, vull dir, i amb unes certes ganes. M'entens? Jo penso que això és el més important. Si ho fas així l'acabaràs. Que sigui bo o que no sigui tan bo ja és una altra cosa. Segurament té més a veure... Tot i que és discutible, ser bo o ser dolent una obra, segurament té més a veure amb la percepció que en tenen els altres, perquè igual tu la trobes molt bona, és un bunyol, i si el teu cercle, els teus 15 o 20 amics et diuen no, tranquil, és que és un bunyol, segurament serà un bunyol. També pot passar que tot el teu cercle d'amics i de parents et diguin no, és que és molt bona, i que tampoc ho sigui. I això a més va a modes. Saps què vull dir? Aquest escriptor suec que fa 3 o 4 anys es va fer tan famós amb allò dels homes que no estimaven les dones, els Stieg Larsson, aquest tio es va morir en la pura indigència, no havia vengut una novel·la en sa vida. I es va morir al cap d'un any, doncs un agent literari això ho va començar a col·locar i va resultar que es va vendre a tot el món. Era bo? No ho sé. Era bo perquè s'havia mort? Doncs això, diguéssim, com a maniobra mediàtica per vendre, segurament va funcionar. Que fos l'obra d'una persona que ja no existia.
Vull dir que tot això és molt relatiu. Mira, el llibre més bo és aquell que t'agrada, a tu. Aquest és el més bo que hi ha. La cosa més gratificant segurament és acabar un pàrraf de 4 línies, que te'l tornis a llegir i diguis, mira, no està malament. No està malament. Ja et dic, un pàrraf de 4 línies, perquè aconseguir que tot un projecte de 200 pàgines o 300 pàgines et satisfagui plenament, segurament ha de ser més complicat. Jo encara no hi he arribat aquí. Per tant, em conformo amb això, amb les 4 línies. Jo penso que, encara simplificar-ho més, quadrar una frase, deixar una frase, allò que tu mateix et fas de crític, que l'acabes i dius, mira, està bé això. La primera satisfacció provingui de tu mateix i que llavors allò et sigui d'alguna utilitat. I quan dic que et sigui d'alguna utilitat ho dic en el sentit de que si tenies la necessitat d'abocar allò sobre un paper, ho hagis aconseguit. És fantàstic. Més frustrant és això, aquestes etapes de buidor existencial, de dir, no sé com fer-m'ho, però no sé per on tirar, estic bloquejat. Això és molt frustrant, és molt frustrant. Jo penso que és el més frustrant. És més frustrant això que no pas el fracàs. O sigui, escriure una cosa i que la gent digui que és un bunyol, dius, ui, al capdavall és això que comentava el teu company, vull dir, perquè ell pot ser un bunyol, però potser i segur que hi ha algú al món que ho troba interessant. Ara, haver-te plantejat un projecte, posar-t'hi, tirar endavant i en un moment determinat arribar a una paret de formigó i no poder avançar i posar-hi tot de part teva i no poder avançar, això és molt frustrant. És molt frustrant.